Al setembre de 2019, a la sala de la columna de l'Ajuntament de Vic i amb la presència del llavors conseller del Territori, Damià Calvet, la taula supramunicipal per la qualitat ambiental de la Plana de Vic feia la seva primera reunió. La taula va impulsar el Pla d'Acció per la millora de la qualitat de l'aire d'Osona, que es va presentar el juny de 2020, en plena pandèmia. El Consell Comarcal no va arribar a aprovar-lo al ple per la Covid-19 i també perquè estava a l'espera del Pla de Millora de la Qualitat de l'Aire de Catalunya que ha d'aprovar la Generalitat. Davant el retard en l'aprovació d'aquest últim document, del que ara s'ha obert un nou període d'exposició pública, el Consell ha decidit recuperar la taula i el Pla Comarcal, que després, si convé, s'adaptarà al català. La decisió s'ha fet pública coincidint amb un nou episodi de contaminació hivernal a la comarca, sobretot per les partícules en suspensió. És la gran problemàtica de qualitat de l'aire que pateix Osona al costat, a l'estiu, de la contaminació per ozó troposfèric. Tornar a constituir el que he comentat abans, la taula de supramunicipal, d'aprovar definitivament el pla de qualitat de l'aire amb dades actualitzades, esperem que sigui molt properament, més d'hora que tard, buscar i reclamar recursos per implementar les mesures que s'estableixin en aquest pla de qualitat de l'aire d'Osona i sobretot també doncs, pressionar a nivell ja de país de que s'aprovi aquest pla de qualitat de l'aire de Catalunya. Esther Coma ho exposava davant del primer Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del mandat i recalcava la unitat d'acció de tots els partits implicats en el govern del Consell. L'únic grup que no en forma part és la CUP, que demana que també se'ls tingui en compte. L'alcaldessa de Viladrau, la republicana Margarida Feliu, posava èmfasi en la necessitat que el Consell disposi de personal tècnic especialitzat en aquest àmbit. I m'agradaria aquesta part també pogués comptar a la CUP, que no estem al Consell de Direcció i no estem dintre de l'òrgan de govern del Consell Comarcal, però sí que almenys amb els dos consellers o almenys amb els dos alcaldes que som aquí poder participar i poder dir també la nostra, una experiència ja en compte. Que el Consell Comarcal no tingui un tècnic, perquè no el tenim, perquè ens costa, no? Ni un tècnic de mobilitat ni un tècnic de qualitat de l'aire és una de les pressions que crec que el Consell Comarcal d'Osona ha de fer perquè la consellera no estigui sola. El Pla d'Acció per la Millora de la Qualitat de l'Aire a Osona contemplarà, entre d'altres, la petició que s'acceleri al desdoblament de la R3, la sol·licitud de recursos per poder implantar estratègies de mobilitat sostenible entre els pobles i les principals ciutats de la comarca i també pel projecte Osona Biocircular, destinat a reduir l'impacte ambiental i el consum energètic de la indústria agroalimentària. A més, Coma destacava el recurs del biogàs i la valoració energètica dels residus i la necessitat de preveure amb més antelació els pics d'ozó a l'estiu i que es puguin prendre mesures preventives al lloc on s'origina aquesta contaminació, que és l'àrea metropolitana de Barcelona.